Bé, treballs són diversos, el que passa que aviam, alguns els tinc plasmats en fotografia o escrits i altres no tant, només clavats a la memòria, no? Però bé, jo dins de l'àmbit cultural vaig començar, diguem-ne, la meva vida ja de, diguem-ne, als 14 o 15 anys, formant part del Foment de la Sardana de Cornellà, que malauradament va desaparèixer l'any 61. Allà hi vaig tenir una activitat bastant forta. A més, n'hi estic fent ara un treball que dintre de poc potser ja l'acabaré i amb l'ajut doncs, de CityLab és el que he pogut aconseguir tirar-lo endavant perquè és un treball una mica, no sé, bastant laboriós perquè he hagut de fer molta investigació buscant documentació antiga i buscant fotografies d'aquella època. Després, els dos treballs que tinc aquí ja, tres treballs que tinc ja acabats aquí en el CityLab, que també dono les gràcies en el lloc perquè sense ells jo això no hauria pogut lograr-ho. Vaig fer un reportatge de fotografia l'any 62 d'aquella gran nevada que hi va haver aquí el dia de Nadal, a Cornellà, i bé, tinc un treball acabat explicant la meva experiència d'aquells dies d'aquella nevada a Cornellà amb un estoc de fotografies. Un altre dels que també he acabat aquí, o he fet aquí, és el de l'any 71, 1971, tots recordarem la nit del 20-21 de setembre, que hi va haver aquella gran riuada a Cornellà, el Llobregat va sortir de mare, i en el carrer Rubiallols hi havia 2,20 metres d'aigua. Aleshores jo, tan pront vaig poder sortir de casa, amb la màquina de fotografiar, anar fotografiant coses que em van semblar a mi interessants o importants, o almenys que es havien de mantenir com a record de Cornellà. D'això també en tinc un reportatge escrit, que l'he fet ara fa poc, el tinc aquí me'l van editar i me'l van enquadernar molt bé, d'això se'n va cuidar la Dolors i ho va fer fantàsticament bé. I després, l'últim treball que he presentat i he fet, van ser uns records de quan jo era nano, entre els, em sembla que eren 9 i fins de 9 i fins als 14 anys, que vaig ser escolar d'una parròquia de Vilanova i Geltrú, jo sóc fill d'allà, i vaig viure unes experiències que em van semblar interessants o distretes, o no sé, jo aquelles experiències les tenia molt ficades dintre del meu cap i les vaig plasmar amb escrits. I aquest escrit també, doncs, també la Dolors i CityLab me l'han enquadernat, molt ben enquadernat, molt maco. I també hi ha tota una sèrie de fotografies d'aquella època i records d'aquella època. I ara ja dic, ara estic amb això del Foment de la Sardana. En quant a la vida particular, doncs mira, sempre m'ha agradat doncs, la cultura, cantar i ficar-me sempre dintre del que sigui la cultura tradicional catalana, no? I doncs mira, l'any 1986, junt amb la meva dona, la Madalena, vam ser un dels fundadors de la Coral Nova de Cornellà, en la qual encara hi cantem. El 1979, tiro una mica enrere, també tant ella com jo vam ser fundadors dels Amics de la Sardana de Cornellà, que avui en dia encara és una entitat forta a Cornellà i amb molta activitat. I si anem tirant endarrere, doncs no sé, sempre m'ha agradat, doncs, he cantat a l'Orfeó Catalonia, als anys 50, i en fi, sempre he estat movent-me dintre dels àmbits de el que és la cultura catalana. I com, diguem-ne, important també per mi és que l'any 82, quan va néixer Ràdio Cornellà, vaig demanar a l'emissora aviam si em donaven un petit espai per parlar de sardanes i de cultura catalana. Em van donar un espai de mitja hora, això era l'any 82, quan va iniciar-se l'emissora. Em van donar un espai de mitja hora, amb el temps va créixer una hora i actualment, que fa ja 29 anys que hi estic, tinc un programa cada setmana de 2 hores de sardanes i de cultura catalana. A grans trets és això. Mira, un dia vam rebre una invitació de que s'inaugurava un local a Cornellà de tecnologia. Jo aleshores feia molt poc, que a través de la ONCE havia iniciat amb lo de l'ordinador, amb un programa especial per cecs,
doncs feia poc que m'havia iniciat, i el dir-me doncs, que hi havia aquest local aquí, que s'anava estrenant d'alta tecnologia, doncs, i vaig dir a la madrena, nena, anem cap allà a veure què passa. Vam venir, hi va haver una reunió, tal, en fi, que, ja ho sabeu que, com va anar la cosa, i llavors demanaven si hi havia algú que volgués col·laborar amb alguna cosa. Jo m'hi vaig apuntar. Vaig dir, tens alguna cosa interessant? Dic, home, mira, tinc una col·lecció de fotografies de l'arribada de Cornellà. Oh, això és molt interessant. Bé, doncs està a la disposició. També tenia les fotografies de la nevada d'aquella del 62. Dic, i després tinc altres records i coses que hi he començat a treballar, però bueno, ho vaig fent. I així es va venir. Em van dir que començava unes classes, vam venir, vam provar, i jo no podia, no tenia ordinador en aquella època, perquè clar, ordinadors per a secs aquí no n'hi havia. Bueno, hi havia ordinadors, però el que no hi havia era el programa per a secs. Llavors, doncs, entre CityLab i jo insistint a l'escola de secs de la ONCE de Barcelona, i ells fent-me tots els requisits que eren necessaris i tal, total, al cap de 3 mesos, CityLab va lograr que la ONCE vingués aquí a instal·lar-me un programa idèntic al que jo tinc a casa amb el meu ordinador. Això em sembla que fa ja 3 anys, bueno, quan va començar a CityLab amb les classes. Al posar-me el programa aquí, jo vaig veure ja obertes les finestres. Vaig venir cap aquí de seguida i a treballar. I vaig començar doncs, ja amb el que ja tenia, diguem-ne, preparat, que eren les fotografies de la riuada, després les fotografies de la nevada, i he continuat fent altres coses. Mira, jo el problema em va venir a l'any 79, el mes d'octubre del 79, quan vaig tenir el despreniment de retina. Lògicament, vaig estar més de 2 mesos hospitalitzat, per veure si lograven recuperar-me alguna cosa de la visió. I quan em van donar l'alta ja, perquè m'han dit no, no hi ha res més a fer que el que hi ha. I hi havia una mica de visió llavors. Em vaig enfonsar. Perquè no, és en base a si mateix, em vaig enfonsar. Però al cap de 2 o 3 mesos, amb l'ajuda de la meva dona, i li vaig dir, per què he d'estar enfonsat? He de continuar. O sigui, vaig fer com si diguéssim tancar una porta per obrir-ne una altra. I a partir de llavors vaig començar. Vaig continuar fent coses a casa, tal, fins que vaig descobrir-lo de l'ONCE. Tan pront vaig descobrir-lo de l'ONCE, doncs cap allà. I allà doncs, em van adreçar amb mitjans per poder-me jo aprofitar la poca visió que tenia, etc etc. Han anat passant els anys, però cap a l'any 91-92 les coses van empitjorar. Ja no hi veia, no podia llegir, no podia veure televisió, m'era molt difícil escriure, el que jo escrivia no m'ho podia llegir. Van anar passant el temps, però cap a... Volia ser l'any 2004 o 2005 aproximadament, va sortir un programa especial perquè els ordinadors els poguessin fer servir els secs. Bueno, doncs, què m'has dit? Cap allà. A provar-ho. Vaig estar potser 3 anys estudiant la manera de poder portar l'ordinador. I ara doncs, fa ja doncs, uns 3 o 4 anys que el porto. No puc fer el mateix que fan els altres, perquè esclar, jo la fotografia dintre de l'ordinador no la veig. No puc situar una fotografia en un lloc determinat, encara que sí que ho faig, però en acabat ja d'anar la Dolors darrere i me l'arregla. La situa centrada o no centrada, perquè esclar, a mi em falta la visió. Jo escric tot el que sigui, i llavors agafo la fotografia, la col·loco, però no sé quina fotografia és. Aleshores tinc un sistema que les meves fotografies, quan les escanejo, abans de situar-les en un lloc, els hi canvio el nom, i en lloc de dir-se fotografia 1344 JPG, jo de seguida li canvio el nom i li poso imatge, això és tal cosa. De seguida localitzo a l'hora de plantar-la allà on a mi m'interessa. I ja et dic, sí, va sempre un trauma, però jo, mica a mica, i amb molta ajuda per part de la família, principalment de la meva dona, miro cada vegada cap a la dreta perquè em sembla que està aquí, no ho sé. I amb l'ajuda d'ella, que ha sigut molt pacient, està molt pacient amb mi, perdó, he hagut de, o sigui, he pogut tirar endavant i fer el que estic fent,
amb les limitacions que això representa, però a part de diguem-ne, d'això de l'ordinador i de les feines aquestes, tinc moltes altres coses que estic fent actualment, perquè dintre de la ONCE m'hi ha anat, d'una forma o altra, m'han anat enganxant per ser, ara estic de la Junta de l'Associació de la Gent Gran de la ONCE, col·laboro amb ells tot el que puc, i sempre, jo sempre dic una cosa, jo, per molts anys que visqui, molts anys que faci per la ONCE, no els hi tornaré el que ells han fet per mi. Perquè jo, no havent sigut venedor, que no ho he sigut mai, ells a mi m'hi han dedicat totes les atencions, igual com qualsevol altre filiat a la ONCE. Bé, jo els diria que no perdin mai l'ànim, que quan tinguin una cosa per fer, que no s'aturin, que la tirin endavant. Ens apagaran, perquè com jo també ens apagat, ens apagaran moltes vegades, cauran, però s'han d'aixecar. Aixecar i tornem-hi, i tornem-hi, i tornem-hi. Perquè jo m'hi trobo molt amb el meu ordinador, potser m'estic una tarda treballant tota la tarda i no he fet res. L'única cosa que he fet és malhumorar-me perquè no m'ha sortit bé. Però l'endemà de matí, tornem-hi, que no estàs res, va, som-hi, i se'n surten. O sigui, aquesta gent gran que tingui una mica de... que no tingui gaire empenta per dir endavant, que s'ho repensin i que tirin endavant perquè la vida és maca i hi ha moltes coses a fer i moltes coses que la gent gran podem aportar perquè els més joves en tinguin fe del que nosaltres ens ha costat tirar endavant i que ells doncs es preparin perquè algun dia o altre seran grans i també tindran que demostrar el que feien quan eren joves. Bé, el que, si us sembla, doncs us podria dir que l'any 1995 l'obra de ballet popular a través de la Generalitat de Catalunya em van concedir un premi, o sigui, em van fer un premi com a millor divulgador i difusió de la sardana en els mitjans informatius, que era la ràdio, i aquest premi me'l va entregar a mans el que llavors era president de la Generalitat, en Jordi Pujol, amb un concert que es va celebrar en el Liceu de Barcelona. Exacte. Aquest va ser un dels premis doncs, que jo considero que m'honora molt perquè, com que la meva vida també ha sigut quasi sempre a través de la sardana, doncs tenir-lo m'agrada molt. Després, em sembla que va ser el 2001, Cornellà vaig entrar a... Espera, com se diu això? En els Premis Ciutat de Cornellà i vaig estar-hi doncs, candidat. No vaig quedar, no em van concedir un premi, però vaig quedar en segon lloc. Bé, llavors sí, el que sí que he rebut alguns premis amb algunes trobades d'informadors sardanistes o de qüestió de la sardana. Quan hi hem anat, doncs, m'han donat el record d'aquell dia com a petit homenatge i tal. Aquí a Cornellà, una vegada també, sobre les sardanes, també em van fer un petit homenatge, que em van donar una ceràmica d'en Serra, molt maca, que jo la tinc amb gran apreci i també la tinc jo ben guardada. I, en fi. Reconeixements? Sí, doncs mira, una vegada a Ràdio Lleida em van fer un reconeixement que també tinc un bon record d'aquell dia. I algun altre amb altres llocs. Però bé, el més important per mi és el de la ciutat de Cornellà i el de l'obra del Ballet Popular, que hi ha aquell premi que em van entregar a mans amb el senyor Jordi Pujol. Bé, només dir doncs que, bueno, dir que he tingut la gran sort, o a Cornellà, he tingut la gran sort de que hi hagi un City Lab, que hagin incidit amb la gent que tenim alguns records ja de quan nosaltres érem joves, de que els portéssim a terme, i sí, de veritat, doncs que això ha sigut el que a mi m'ha esperonat a fer aquests treballs, i ara doncs, poder-los tenir, si més no, doncs, per poder-ne disfrutar, si no jo mateix, sinó altra gent que vulguin recordar fets de Cornellà i fets de coses de viscudes que la gent jove actualment doncs ja això els hi va passant per alt.